dels habitants de la comarca del Segre, aproximadament uns 260.000, una cosa d'aquest estil. I això es farà durant 20 anys, la concessió és a 20 anys, de tal manera que quan acaben els 20 anys això retornarà a ser propietat de la comunitat autònoma. Doncs bé, treballen 180 hores més que la resta d'hospitals tradicionals i les plantilles estan infrautilitzades. Casa serà el metge que les recomana, però no nosaltres. Serà el metge el que abuse, no nosaltres. Nosaltres només que podem accedir al metge de capçalera i ell serà el que ens dirigisca, si ho creu convenient a l'especialista, o ens dirà que caldrà ingressar-nos o que tindrem... Però nosaltres no... por la que trabajamos fue una idea que es muy simple, es simplísima, y es que la unión hace la fuerza. Todos los colectivos que han estado aquí representados han estado luchando, cada cual por su lado. Es hora de que todos los colectivos se unan